Bon dia, som alumnes de tercer d'ESO i us parlarem una mica de la matèria optativa que hem estat treballant aquests dies, aquest primer trimestre. Aquesta matèria s'anomena Equip Acció Natura, ja que el que volem fer és aprendre sobre la natura, ja que és part de nosaltres, és on nosaltres vivim i la necessitem, o sigui, és fonamental per nosaltres, i cooperativament fer una acció per ajudar-la, ja que bueno, estem tenint un gran problema avui en dia. L'objectiu d'aquesta matèria era també preparar, conscienciar-nos del que està passant actualment amb la pandèmia mundial, en comptes de parlar amb tot això del reutilitzar i el reciclatge, etc. I, bueno, i després, més endavant, hem volgut, quan ja teníem aquests coneixements, hem volgut expressar-los cap a tothom. I ho hem fet de tres maneres diferents. A través d'uns pòsters, a través d'uns tríptics... Unes presentacions orals i... Els tríptics. Un tríptic del que està passant actualment al món. Amb els pòsters volíem transmetre-ho d'una forma més visual, perquè també els nens més petits que no poden llegir, etc., es quedessin amb la imatge. I els dos pòsters són bastant visuals perquè, o sigui, t'impacti i t'entri dintre el coneixement visualment. Sí, he volgut representar més o menys el que... bàsicament això de la pandèmia, i amb els tríptics també hem explicat una mica la informació que hem trobat sobre el Covid. I més endavant, després, amb la presentació, que després s'ha convertit en un vídeo, també hem volgut expressar l'origen del Covid, la zoonosi, etc., que ara us explicarà els nostres companys. El contingut que hem tractat d'aquesta matèria és sobre l'origen natural de la Covid, ja que lògicament aquest virus no ha sigut creat artificialment, sinó que s'ha creat a causa de la nostra culpa, i és un virus que té un origen natural. Aquest virus s'ha creat a causa de la destrucció de la biodiversitat, perquè els humans hem estat invadint la natura i estem reduint els espais d'habitatge dels animals, i això produeix més convivència, o sigui, convivència més estreta entre animals i humans, i això produeix les malalties zoonòtiques. Un virus es causa per una destrucció de la biodiversitat bàsicament perquè es perden diversitat d'espècies, per tant, no hi ha tants hostes que no són adients per incubar el virus i hi ha més possibilitats de que aquest virus passi directament als humans, normalment a través d'un hoste intermediari. Això pot ser causat per moltes coses, sobretot per la destrucció de boscos o hàbitats d'animals, tràfic d'animals exòtics, per tant, canviar-los d'hàbitat, forçar humans a conviure amb animals, per tant, població en zones on no han sigut mai poblades, o també forçar animals a migrar. O sigui, tot el que crea un canvi en la biodiversitat, doncs, pot causar malalties zoonòtiques que són més dels que ens pensem, perquè aquesta ha sigut una pandèmia, però des del 2000 potser n'ha hagut 6 o 7 malalties zoonòtiques que han sigut petites epidèmies, no les coneixem, però han sigut bastantes i sens dubte hi haurà en el futur. Per tant, l'única solució aquí, a llarg plaç, és cuidar la natura, tenint en compte que això és causat per nosaltres, no per res més. Per tant, hem de preservar la natura, hem de cuidar les espècies, no trencar hàbitats. Sí. Jo diria també que també tenim exemples d'aquestes malalties zoonòtiques, com pot ser l'epidèmia de l'èbola, que va començar el 1976, diria, i també la malaltia del SARS, que també és un virus respiratori, com aquest del Covid, i aquestes malalties també es podran produir en un futur, i per això hem de preservar la biodiversitat i cuidar de la natura.